Per fer el projecte Magrana, ens hem centrat en posar en diàleg Joan Brossa i Jacint Verdaguer, utilitzant un recull dels seus poemes. Vam basar-nos en el primer manifest d'Ista, on s'explica com fer un poema barrejant aleatòriament retalls de diari. Mitjançant el llenguatge de programació Python, hem creat un generador de poemes, que els crea a partir d'una llista amb versos de Verdaguer i Brossa, seguint l'estètica d'Ista. Sota la base d'aquest generador hi ha una adaptació d'una obra clàssica i típica de Wagner, La cavalgada de les Valquíries, arranjada amb una peça musical, Verdaguer, Ombres i maduixes, el qual està escrit representant la vida de l'autor, on cada cançó representa un poema seu. La música comença amb l'obra de Wagner, entremig hi apareix la peça de Verdaguer i al final torna amb la mateixa obra de Wagner. El que s'ha fet és una mescla i masterització per tal que les dues peces quedessin el més ben integrades, però també mantenir les tonalitats i sonoritats inicials. A continuació, podem veure el poema que s'ha generat. Neix la nit amb sa pedreria i els acoloreixo l'oli, faria ploure més flors, com tu, a l'ombra d'un gessamí. I obre les ales al vast horitzó, estrella del matí, i obre les ales al vast horitzó, la fi del cel. Els empleno de llimalla, natural, xampany, torrons i neules, els empleno de llimalla. Damunt l'aigua i sota els núvols, faria ploure més flors, com tu. Demano un bocí de coca, pensau en mi, les veia tan a prop, us he donat la vida. Faria ploure més flors, com tu, i els acoloreixo l'oli, si hi ha coses per contar. Natural, damunt l'aigua i sota els núvols, i un violí al rossinyol.